Benvinguts a una nova edició de l'Espai Mataró Ciutat de Valors, un programa que us acosta a les reflexions de personatges de reconegut prestigi que acudeixen a la capital del Maresme dins del marc d'aquest projecte de ciutat. Avui ens acompanya Joan Antoni Melé, ell és sotsdirector general de Trio 2 Bank Espanya, un banc en el que compta alguna cosa més dels diners, ara en parlarem. Joan Antoni Melé ha estat convidat a Mataró per la Casa Capell per impartir la conferència Trio 2 Bank, banca ètica i sostenible. I nosaltres hem aprofitat per convidar-lo al programa per parlar d'economia, però també de sostenibilitat, que és precisament el valor que treballa la ciutat aquest mes de maig. Joan Antoni Melé, benvingut. Hola, bona tarda. Els excessos financers que hi ha hagut ens haurien de portar a un model econòmic diferent. En aquest nou model, quin paper ha de tenir l'ecologia? Fonamental. Jo diria, en general, la consciència. Jo crec que hauria de ser el segle de la presa de consciència del ser humà respecte a si mateix, respecte als altres, respecte a la Terra, reflexionar en tot allò que hem fet malament, perquè és curiós que amb la quantitat de coneixement científic i tècnic que hem desenvolupat durant el segle XX no ens ha servit per estar millor, sinó que estem pitjor. I això ens hauria de portar a recapacitar una mica per què estem així, què és el que hem fet. Amb l'ecologia, jo diria també amb l'educació i diria sobretot amb l'ús dels diners i amb l'economia. Això va tot lligant, no? I han fet les coses només pensant en el benefici econòmic. Jo diria una mica és l'obsessió del segle XX i del XXI. Guanyar diners molt de pressa, si pot ser especulant millor, en comptes de crear valor, de crear riquesa, i això ha de canviar radicalment, no? El tema de l'ecologia és més greu del que sembla. De fet, només es parla de canvi climàtic, no? I sembla que és una cosa que fa més calor, però és un tema que la Terra, com a ser viu, està malalta, profundament malalta, i vindran conseqüències greus. I després correm i tots patirem, no? Però és que estem fent moltes barbaritats. Per sort, també, cada vegada més milers de persones estan prenent consciència i canviant el seu comportament personal, que a la llarga penso que això és el que obligarà a prendre decisions més grans. Ho comentava ara, parlant de consciència, hem actuat o encara estem actuant d'aquesta forma egoista quan busquem els beneficis econòmics d'un negoci i no tenim en compte el desgast que això provoca? És així, perquè és que s'ha donat un model que és que a les universitats s'està ensenyant. Se segueix ensenyant el model de mercat lliure, l'oferta a la demanda, la competència, guanyar el màxim, com si fos una realitat. S'ensenya inclús, es diu, la llei de l'oferta a la demanda, sento dir, però llei de què? És un model que no funciona, no? Aquest hauria de ser el model de passar de la lluita a la competència a la cooperació. Que, de fet, a la natura, quan un estudia la natura, l'evolució es produeix per cooperació entre les espècies, no? I nosaltres ens hem empenyat, però a nivell particular també, s'ha acusat molt els banquers i els financers i els polítics, però el comportament quotidià, quan un va comprar, sempre busca comprar el preu més barat possible sense pensar si a darrere hi ha gent que està patint o està sent explotada, quan hauríem de pagar el preu veritable de les coses. No el barat, el veritable vol dir el que permet viure aquella persona dignament. I no ho hem pensat, ens hem preocupat del... jo he de mirar el meu, i no ens en donem compte que quan cadascú mira el seu, al final tots estem pitjor. I ara just toca fer el contrari. Tu preocupa't pels altres i els altres es preocuparan per tu. Però com que hi ha por, doncs davant de la por ens costa ser humans i ens comportament només per instints, no? L'instint de la por, de la codícia... Però no funciona, no funciona, i a la crisi no ha sigut suficient per reaccionar. Milers de persones sí, però és que no n'hi ha prou amb milers, hem de ser milions, no? Encara falta molta pedagogia, molt mostrar, més que atacar, jo diria, és el moment de curar, no? Perquè és una societat malalta i hem de mostrar, escolta, això es pot fer així, perquè no t'animes a fer-ho, no? Amb els familiars, amb els amics, primer ho ha de fer un, clar, perquè a vegades demanem que els altres canviïn. Jo soc partidari en aquests moments d'ajudar amb molt d'amor, amb molt de carinyo, més que atacant, perquè quan l'ataquen, un es posa a la defensiva i diu, escolta'm, és que acabarem, els teus fills pagaran les conseqüències dels teus errors o els teus nets. Anem a fer coses. Mira, això es pot fer així, es pot fer un consum ecològic, es pot, no sé, buscar eficiència energètica. Tenim coneixements per fer-ho. El que passa és que costa una mica més, no passa res, home. Fins a quin punt creu que socialment estem prenent consciència o això que comentava, que ens costa... el desgast que suposa la nostra acció econòmica. Consciència sempre. El que passa és que tenim un problema, jo a vegades dic una esquizofrènia. O sigui, les idees les captem. Si ho preguntes a tothom, ostres, quant a idees, la gent s'ha avançat molt, s'ha fet molta difusió, d'acord també, de sentiments, escolta, ningú vol carregar-se el planeta ni vol que els demés pateixin. Però llavors ve l'esquizofrènia. A l'hora d'actuar, actuem amb incoherència amb allò que pensem. Per exemple, amb el tema de la banca, per exemple, no? Molta gent que té grans ideals i té valors i té sentiments, però quan parla de diners, hosti, jo el que més guanyi. No, però el que més guanyi potser és immoral.
No t'has plantejat mai això? Doncs no, la gent no s'ha plantejat. O sigui, perquè hi ha buscar... aquest decalaix entre el que pensem... Doncs perquè la cultura, el que deia abans al principi, perquè s'ha educat malament. Però en molts pocs anys, jo en tinc 63, quan jo era petit, a mi m'educaven els meus pares dient que em tenia que estudiar molt i preparar-me per ser un home de profit a la societat. Així em van educar. Has de ser un home de profit, que siguis útil als altres. I avui amb els nens els diem que han d'estudiar per guanyar-se la vida. Llavors no és el mateix dir ser útil que guanyar-te la vida. Clar que hauràs de guanyar un sou, però si només penses en el que has de guanyar, doncs una societat autista, sense escoltar els altres, aïllada, pensant només en el propi benefici, que després no funciona. Jo crec que la clau està en una nova educació i amb l'exemple que podem donar a les persones adultes, no el discurs, amb l'exemple personal, dir, escolta, mira, jo consumeixo ecològic, jo sóc responsable, jo reciclo, tinc els diners en una banca ètica, escolta, es pot fer diferent. Això canviarà tot el món? Tot potser no, però el món estarà millor si fem això, doncs fem-ho. En relació a aquest benefici propi que comentava, un model econòmic que realment tingui en compte aquest impacte al medi ambient és menys rendible? No necessàriament. Si apliquem la intel·ligència a ser eficients energèticament, en processos sostenibles, és que menys rendible. És que també hi ha una altra pregunta que feia la gent, per què vols guanyar tants milions? O sigui, les coses han de ser, han de donar el benefici suficient. Quan algú em diu que vol guanyar molts milions, dic, però per què vols tants milions? I aquesta pregunta encara no me l'ha contestat mai ningú. Quan els hi pregunto, a vegades ho pregunto, inclús a la gent que té els seus estalvis, escolta, no podríem guanyar més, però per què vols guanyar més? Em diuen, home, quines coses tens? Sí, però explica-m'ho. O sigui, home, tu necessites guanyar el bàsic, tenir uns estalvis, però per què has de guanyar milions? És una obsessió d'aquest segle. Inclús amb cultures que teòricament estan menys desenvolupades, la gent és més col·laboradora, és més solidària, no? No es tracta que jo guanyi molt, es tracta que tots estiguem bé. I això és un tema educatiu. Per tant, empreses sostenibles, no perquè nosaltres al nostre banc en financem moltíssimes, i cada vegada hi ha més empreses que s'apunten a una sostenibilitat humana, social i ambiental, i tenen beneficis. Potser és el contrari. En el futur, només les empreses que siguin sostenibles creixeran, perquè la gent cada vegada demanarà més responsabilitat. I si no ets ecològic o no ets social, ja no, tu no et compro. No vull que els meus diners vagin a parar amb una empresa que no és responsable. Aquest, per mi, és el canvi radical. Seguim parlant de sostenibilitat. Vostè que ha aconseguit convertir la banca ètica en un model d'èxit a casa nostra, com es té en compte el valor de la sostenibilitat a Triodos Bank? Bueno, tenim en compte moltes coses. Per exemple, ja des de fa molts anys tenim un compromís de ser neutres amb emissions de CO2. Això vol dir que en el banc es pregunta a tots els empleats si anem a treballar amb metro, amb cotxe, amb autobús, mirem els quilòmetres que fem, tot allò que reciclem abans de reciclar s'ha de mirar més o menys quines deixalles estem produint, els consums energètics, tot això. Hi ha un programa informàtic que a final d'any es diu, bueno, vosaltres per fer la vostra feina heu emès tantes tones de CO2, que és una manera de mesurar-ho, i ho compensem doncs amb plantacions d'arbres per compensar. Això és, per exemple, una de les coses. Tot el mobiliari que tenim és fusta certificada FSC, és a dir, fusta ecològica. Qualsevol cosa, si un dia ens vens a veure, o quan ja ens vinguis a veure, obrir un compte o ampliar el que tens i tal, tu i tots els milers de clients que veuran això, us oferirem, si voleu, un cafè, un te, un suc, unes galetes. Tot és ecològic i de comerç just. La pintura és ecològica. Tot, o sigui, tot el que fem és sostenible. Ho procurem, si hi ha hagut algun error, però en principi, diu, costa més diners, però és que això no s'ha de plantejar. És que si una empresa només és viable perquè contamina i tracta malament a la gent, no és viable, no se li ha de permetre que existeixi. Les empreses estan obligades a presentar un balanç al registre mercantil, és obligatori. Bueno, espero que aviat se'ls obligui a presentar un balanç ecològic i un balanç social, i potser hi haurà empreses que hauran, o canvien o tanquen. Ah, però és que si només ets viable contaminant el mar que tens aquí al costat, doncs potser no t'he de deixar de dir, escolta, posa mesures per no contaminar. És que guanyaré menys, doncs guanya menys. O siguis més eficient. O guanyes molt perquè contractes a la gent, els tractes de manera com si fossin esclaus. Doncs no és sostenible. I la gent ho ha de saber. Per això deia que tan important la transparència. O sigui, serà el valor del futur. No sé el que fas, no et puc comprar, perquè clar, no sé el que fas. Jo quan compro vull saber si l'element és ecològic o és transgènic. I tinc dret a que m'ho diguin. A pesar que les grans companyies multinacionals de transgènics lluiten perquè no s'hagi, perquè no s'informi la gent de què tens que amagar. Això no va dir, això serà així en un futur, perquè hi ha molta gent que no li deu interessar. Perquè no ho reclamem. Reclamem coses, però aquestes tan importants no les reclamem. Llavors, bueno, perquè a més es diuen mentides, es colen mentides,
hi ha grans multinacionals que estan pagant a gent perquè facin informes suposadament científics. Llavors, bueno, això és una batalla. Haurem d'estar... Sí, no serà fàcil. Jo sóc optimista, però no sóc ingenu. Hi ha molt poder econòmic a darrere de que lluitarà pel que sigui, però hi ha milers de persones que hem de lluitar per dir no, però no t'ho permetré. Llavors, per això està bé també fer entrevistes com aquesta, la gent que desperti, escolta, despertem una miqueta, perquè ja està bé de tant futbol, que també és interessant, però no pot ser... Jo quan era jove tenia que era una cosa amb Franco, que ens havia menjat el tarro amb el futbol, però Franco va morir el 75 i cada dia hi ha partit de futbol, doncs potser hem de fer altres coses, a més de veure futbol. No, és que se'ns està manipulant, però el problema no és dels que manipulen, el problema és el que... perquè et deixes manipular. Fem més debats, parlem, mirem el valor de les coses, perquè bueno, això és un combat i el fumut és estar en combat i no saber què estàs, perquè tens tots els números per perdre. Segur. Tot i que, com deia abans, sabem i coneixem els defectes d'aquesta banca tradicional, encara ens costa acceptar aquesta nova manera d'entendre i de fer banca? Sí, hi ha una resistència al canvi. Diu, és que bueno, ho he fet tota la vida. Dic, doncs ja és hora que canviïs. Ah, si ho has fet tota la vida, si aquest és l'argument, doncs no pot ser. No pot ser, el que deia abans, no pot ser que tinguis uns ideals i que després amb els teus diners es facin coses en contra dels teus ideals, o que no sàpigues el que s'està fent. No ho pots permetre. És que és curiós, perquè de fet diem, els diners són poder, això ho diem tothom. Doncs per què dones el teu poder a un altre que no t'agrada? És que no m'agraden els bancs, doncs no els hi segueixis portant els teus diners. Llavors és resistència al canvi, mandra. Ai, és que tinc prou mals de caps, ara m'he de preocupar d'això. Sí, clar que t'has de preocupar d'això. Sí, sí, és la teva responsabilitat, són els teus diners. Tu ets el responsable del que es faci amb els teus diners en el món. No t'agrada la banca, canvia-la. I amb els meus diners no ho faràs, ni un duro. Ja veuràs com canvia en 4 dies. I alternatives n'hi ha. A més, la nostra banca, Trios Bank, tenim un rati de solvència del 17,5. Els bancs d'Espanya estan al 8. O sigui, si és per un tema de seguretat, encara més perquè no especulem, el no especular no posem en risc els diners dels nostres clients. La primera ètica és no posis en risc els diners de la gent, que costa molt de guanyar. Perquè hem fet banca molt fàcil. Quan tot va bé, enforrem. Quan va malament, paguem amb els diners públics de l'Estat. O sigui, hem tingut de salvar els bancs amb diner públic. Jo, és que ni jo ni molta gent ho entendrem mai perquè s'ha permès. No, és que no podíem deixar... Doncs no ho sé, si no podíem deixar que s'ensorressin els bancs. Perquè quan algú té un problema no el anem pas a salvar, no? Quan s'ensorra una empresa, la gent que passa que mor a gana, 60 o 70 mil persones que moren de gana al dia. No, és que no hi ha diners. Cui per salvar els bancs hem tingut. I molts. Doncs no sé, jo tinc altres prioritats abans que salvar un banc, no? Però el curiós és que seguim, és com el síndrome d'Estocolmo, estem segrestats. I, escolta, i encara a sobre, doncs potser hem de començar a espavilar una miqueta i dir, escolta, gent, hi ha altres maneres. Per sort venen milers de persones cada mes que ho estan descobrint, i ara són els nostres clients ja, que ens porten familiars, i mira, escolta, però si és que no has de... És que la gent ho parla, bueno, ja m'ho pensaré, com si haguessin de fer una meditació profunda. Sí. Però que tu vas pensar quan vas obrir el compte al banc tal o a la caixa qual. Prova-ho, ja veuràs, a més no hi ha comissions, si no t'agrada canvies, ja veuràs que, és que si és que no és res, és l'altre món. És que el que fem nosaltres, jo diria, diuen banca ètica, però és el nom que ens han posat, però jo diria, nosaltres fem banca normal, que els diners de la gent serveixin per la gent. I amb aquesta crisi econòmica heu notat un augment de clients o no té res a veure? Sí, nosaltres ja vam començar a créixer quan vam obrir aquí a Espanya, ara fa 10 anys. No? Si és cert que amb la crisi molts periodistes s'han interessat per nosaltres. Hem sortit dels programes de més audiència de televisió, de ràdio, els diaris, a les contres, bueno, i això ha fet que més gent ens conegués. Per tant, indirectament, la crisi, la gent ha dit, ostres, allò que semblava una cosa marginal s'hi ha interessat més, i ara doncs, sí, notem un creixement molt gran, perquè a més la gent està descobrint que és un banc europeu normal, és que no és una cosa de 4 hippies, que no, és un banc. Però per nosaltres hi ha un ordre de valors. Primer són les persones, primer és el planeta, després venen els beneficis. O sigui, clar que s'ha de guanyar diners, això no diré pas que no, però no pot ser que el benefici i els diners estiguin per davant de les persones, i això és el que s'ha fet. Llavors, quan poses els diners per davant de les persones, t'estàs carregant el món, que és el que ha passat. El món i les persones. Hi ha molt sofriment en aquests moments. Hi ha moltes empreses que han tancat a la crisi, no perquè anessin malament, sinó perquè els bancs els van tallar l'aixeta del crèdit. I és que no havien diners. Com que no havien diners? Si el Banc Central Europeu va injectar 150.000 milions perquè donessin crèdit, a què l'han dedicat? Doncs, totes aquestes preguntes, i dic, però com és possible que la gent no estigui indignada? Com és possible que després d'això segueixin portant els diners als mateixos bancs? Doncs home, per sort hi ha molta gent que diu, no, a mi no hi ha, a mi hi ha prou, no. I aquest canvi com l'aconseguim? Passar de la banca tradicional a la banca ètica, això com es fa? Comentava pues abans, educant en valors. Fins i tot per internet hi ha molta gent que ho està fent.
Aquí a Catalunya nosaltres tenim, de moment només tenim una oficina central a Barcelona, allà la Diagonal Casa de les Punxes, una a Girona, però molta gent ho està fent per internet o per telèfon, o venen el dia, cobren el compte, però després ja amb la seva targeta operen a tot arreu, si és que no és complicat, si és que és molt senzill, a més, és que no hi ha, és que has de fer, no, canviar els rebuts, com quan canvies d'un banc a un altre, truques a la companyia, escolta, a partir d'ara passi el rebut per aquest compte. Si és que és molt fàcil. És un dia, tens la feina un dia, mai més. I el canvi de xip, com el fem? Canvi de xip, nosaltres, per exemple, hi ha moltes maneres, no? Una de les coses que hem fet molt és donar conferències. Centenars de conferències a l'any. Per sort, moltes s'han filmat i estan per internet, per YouTube, amb el títol que acostumo a posar, que és Diners i Consciència, bueno, en castellà perquè es vegi per tot arreu, Dinero y Conciencia, o pel meu nom mateix, Joan Antoni Melé, doncs en tenim centenars i això ens ha ajudat molt també. No? Conferències, fires, foros, debats, és a dir, i confiar a la gent, els dic, i això que heu escoltat, si us ha interessat, difoneu-ho també, parleu-ne amb la gent, fem debat. Jo no vull que una persona convença-la que em vingui a obrir un compte, no, no, quan estiguis plenament convençut. O sigui, per això no fem pràcticament publicitat. La publicitat és en 15 segons, aviam si... No, no, és que jo no et vull convèncer en 15 segons. Jo vull que descobreixis tu, perquè entre altres coses jo cobraré el mateix. Nosaltres no tenim mals sous ni tenim bonus i no ens movem per codici. Això és molt sa. Un dels problemes de la banca és que aquests sobresous que els hi paguen els directius, si arriben, nosaltres tenim un sou per viure dignament, però fem el que fem, cobrarem el mateix. O sigui, no, no ens movem per codícia. Jo vull tenir milions de clients, però no per la codícia, sinó perquè vull que això canviï. No? Però és fàcil, si és canviar. Ja ho veuràs, demà quan vinguis a obrir el compte, doncs és facilíssim. I així ho explicaré també. Vostè ha escrit el llibre Dinero y Conciencia, ¿a quién sirve mi dinero? Realment, a qui serveixen els nostres diners? La majoria de ciutadans realment ho ignorem. Per això, jo torno la pregunta, a qui serveixen els vostres diners? O a qui vols que serveixin? Llavors jo crec que és molt senzill, que és el que deia abans. Els diners dels estalviadors han d'anar a empreses reals, concretes, del país que coneixes, perquè generin llocs de treball, perquè puguin seguir creixent. O sigui, el diner no pot anar a especulació. Ja no dic a coses immorals com les armes i coses greus i tal, sinó que avui el gran problema de l'economia és que la gran part del diner va a especulació. Especulació vol dir que no ajuda a ningú, tret dels quatre que mouen els fils. Doncs una banca ètica es caracteritza perquè el diner va a economia real, empreses. Jo a la gent els hi recomano, entreu a la nostra web, trio2.es, mapa d'Espanya, va, com vulguis, vinga, Mataró, què hem fet per Mataró? O què hem fet al Maresme, o què hem fet a la província de Barcelona, o què hem fet a Salamanca, per curiositat. I surten totes les empreses. I és molt maco i engrescador, perquè dius, ostres, fixa't. Llavors, clar, quan tu ets client, saps que una part dels teus diners es tanca d'una d'aquestes empreses. I això és una presa de consciència molt important. No has de donar diners. Home, si em pots donar amb algú, millor. Però el sol fet de posar consciència, dius, jo els meus diners, mentre no els faig servir, estan ajudant a tota aquesta gent. I són coses reals que tu veus, no? Una escola, un camp d'agricultura ecològica, un centre que treballa amb discapacitats. Ostres, estàs ajudant a canviar el món. Jo crec que aquesta és la cosa que més ajuda a canviar. Primer, veure que són coses reals que coneixes i després que ho expliquis amb algú que coneixes tu. Llavors, al principi era lent, però ara està creixent exponencialment. Cada vegada són més milers de persones que s'han apuntat en aquest canvi. Però no només a la banca ètica, que estan consumint productes ecològics, que prenen el cafè, el cacau, el sucre, no sé què, de comerç just. És a dir, potser no ho podràs fer tot. Bueno, doncs tot no, però tot allò que puguis, fes-ho. I aquest és el canvi que està venint. Això ajudarà també a aquest canvi, aquesta relació que tenim amb els diners, a que això canviï? Clar, és que això és... Quan tu comences a pensar que els diners sempre es relacionen entre dues persones, jo la gent dic, quan vas a comprar, cada vegada que agafes un producte, home, cada vegada no, però algun dia, para un moment, tanca els ulls, imagina la gent que està darrere aquell, no sé, agafes un paquet de cafè, imagina la gent que està treballant per fer aquell cafè. Gent que està a Colòmbia o Guatemala, treballant no sé quantes hores al dia, en un cafetal, en condicions difícils. Hòstia, són sers humans com tu, que tenen la seva família, els seus fills, que tenen dret a viure amb dignitat. Si tu només vols pagar barato, tard o d'hora aquesta gent tindran un problema. Quan tu dius, no, no, jo vull pagar un preu just. O sigui, no el que diu el mercat de Rotterdam, no, comerç just, que hi ha un preu que es fixa perquè puguin viure dignament. Vull que sigui ecològic, perquè si no ens carreguem el planeta. Amb aquesta decisió, tu estàs ajudant a que el món estigui millor. Això és la presa de consciència. I quan t'hi acostumes, dius, ostres, no, el que et sap greu és, per què no vaig començar abans si era tan senzill? O sigui, per què em vaig fer un cerimonial? Llavors, però hi ha coses, per exemple, ja que estem a Mataró, i ara no em sent l'alcalde. L'Ajuntament de Mataró ha sigut el primer ajuntament d'Espanya que s'ha fet client del nostre banc. Però ja fa temps, ja fa anys. Però una cosa normal, diu, doncs ens fem clients d'aquest banc també, normal, no? Hi ha ajuntaments que porten anys fent el debat de veure si
obrir una compte com si fos una cosa... Però heu de fer un debat durant 2 anys per discutir? És que no ho entenc. Si és molt senzill, vine, jo obro el compte, ja està. No cal que ho posis tot. Ja ho entenc, que tens compromisos. No m'agrada, però ho entenc. Però, o sigui, s'ha de ser més pràctic, no? I aquí jo ho vaig agrair molt perquè va ser un acte de coherència, no? De dir, si és senzill, la gent diu, prova-ho, jo crec que no és tan complicat. Ei, si no t'agrada, ho tanques i fora, ja està. Senyor, una última pregunta que se'ns acaba el temps. Canviar la manera d'entendre l'economia pot canviar el món? És imprescindible. I s'ha de començar a ensenyar a les escoles. Però ho han d'ensenyar a persones que han demostrat que tenim valors. Perquè ara hem entrat que alguns dels bancs habituals estan anant a les escoles a ensenyar economia i tremolo. Dic, si la gent que ha muntat tot això ara ens ensenyen els nens, doncs estem apanyats. No? Però ensenyar economia no amb el sentit de que aprenguin a treballar a la bolsa per guanyar diners, sinó a que siguin responsables. A que aprenguin, se'n donin compte de que cada decisió que prendran a la vida afectarà els altres, sempre. Afectarà els altres, afectarà l'entorn, i que des de petits aprenguin a ser persones conscients, responsables, i que mirin no pel bé individual, sinó pel bé comú. Això és fonamental, ensenyar-ho des de petits, a l'escola i a casa. Molt bé, doncs no tenim més temps. Joan Antoni Belés, sots director general de Triodos Banc Espanya. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos i formar part d'aquest projecte Mataró Ciutat de Valors. I a vostès, gràcies per la seva atenció. Ens retrobem al proper programa, que serà el mes de juny, en què la ciutat de Mataró treballarà el valor de la cooperació. Fins a propera.